Situat en un vell edifici construït a mitjan del segle XVIII, va estar destinat a la instrucció i educació de xiquetes pobres, la Casa de l'Ensenyança. Presenta portada barroca i escut heràldic del que va ser fundador de la institució educativa, l'arquebisbe Mayoral, i va mantindre la seva activitat fins les acaballes del segle passat. El Museu de Belles Arts compta amb una de les col·leccions pictòriques públiques més importants de la Comunitat Valenciana, amb obres de Ribera, Goya, Vicente López, Santiago Rusiñol, Benlliure i Antoni Miró, entre altres. Exposa també destacades peces escultòriques, a destacar l'icònic retrat de Felip V, invertit cap per avall, en venjança per haver ordenat l'incendi de Xàtiva en 1707. A més de la seva col·lecció permanent, exhibeix regularment exposicions temporals.